Crits dels Nens, una associació d'ajuda a la infància al Tercer Món formada per treballadors del Consorci Sanitari, ha presentat el seu projecte a Haití. Hi estan treballant des de fa més d'un any i té com a objectiu que els joves adoptin hàbits saludables a partir de l'esport. D'aquesta manera es pretén millorar la seva higiene, les dietes, que desenvolupin habilitats socials, promoure la igualtat de gènere i superar les diferències culturals i econòmiques. Llavors nosaltres ens hem dirigit a Haití i el que volem és reduir el que serien les malalties de transmissió sexual com l'HIV i el SIDA, que hi ha una prevalença del 19%, i també volem reduir el que serien les malalties transmeses per l'aigua i els aliments, com l'epidèmia del còlera que encara avui és vigent. Haití és el país més pobre d'Amèrica i encara no ha superat els devastadors efectes del terratrèmol del 2010, que va causar la mort de més de 300.000 persones i que més d'un milió es quedessin sense casa. El nostre objectiu final és arribar aproximadament a uns 8.000 nens a Haití. O sigui, la idea és arribar a 28 escoles allà a Haití, des de Kenskov, que està a les muntanyes, fins a City Soleil, que és el barri més pobre que assisteix a Haití, i el total de nens aproximadament serien uns 8.000. Ara fem una primera fase, que està en 2 anys aproximadament, que ens centrem més en Tabarre i en Kenskov i que aproximadament els beneficiaris podrien arribar a ser uns 1.400 nens. En el projecte Esport, Salut i Desenvolupament, Crits dels Nens ha comptat amb la col·laboració de diversos clubs de futbol de Terrassa i comarca que han donat roba i equipament. Una exposició fotogràfica recorrerà els centres cívics de la ciutat per donar a conèixer la tasca de l'entitat.